Tinc formació en traducció, però fonamentalment en traducció de l'anglès, que és el que més he treballat, i de xinès tinc els estudis fets de xinès de l'Escola Oficial d'Idiomes de Barcelona i també a la University of Westminster, on vaig fer la major part dels crèdits d'un curs nocturn, el que deien un Evening Modular Degree Scheme, en llengua i literatura xineses. El que passa és que em va faltar per completar la tesina i l'estada a fora, tenia una beca per anar a Taipei, però per raons personals familiars no hi vaig poder anar. A veure, m'agradaria molt, que no és indispensable demostra el fet que Arthur Wally, per exemple, un dels grans clàssics de la traducció de l'anglès al xinès, sobretot per les traduccions de poesia, mai no va trepitjar la Xina. Sí que es necessita tenir un contacte freqüent amb la comunitat xinesa, de parlants xinesos, i en aquest sentit, afortunadament per nosaltres, internet ens resulta molt útil per poder consultar mitjans de comunicació, per poder ser receptors passius. El que passa és que per expressar-nos en xinès, per tot això, fora de poder anar a restaurants o tenir alguns amics i coneguts sinòfons, és bastant més difícil. Visc fonamentalment de la traducció i l'edició de textos. Tenint en compte la situació del mercat, es paga millor la traducció que no pas l'edició, en el sentit de les tasques de revisió d'originals, de supervisió de cara a la seva posterior publicació. Uh, si hagués de viure purament de l'edició, la veritat és que faria molts badalls. Fonamentalment el que he traduït són els àlbums il·lustrats de Jimmy Liao. Jo alguna vegada he tingut propostes de traduir obres més extenses i he de reconèixer que encara que tinc un Certificate of Higher Competence in Chinese de la University of Westminster i he fet els cursos de xinès aquí, el fet d'utilitzar relativament poc o amb relativament poca freqüència el xinès fa que no m'hi senti prou segur per abordar obres més extenses o textos de tipus especialitzat. És a dir, jo tinc per aquí un manual de Business Chinese, però francament no he hagut de fer-ne traduccions mai. O sigui que fonamentalment la meva feina de traductor del xinès es limita als àlbums il·lustrats de Jimmy Liao, que són una bona colla. Vaig conèixer els responsables de l'editorial Bàrbara Fiore, que són la mateixa Bàrbara Fiore i el seu marit, Francisco Delgado, a través d'un exalumne de la Facultat de Traducció de la Pompeu Fabra, Albert Pitó. Ell havia fet alguna traducció i necessitaven algú que corregís textos. És una editorial molt artesana, amb un grup reduït de col·laboradors, i tot i que actualment són a Granada, han estat una mica nòmades al llarg dels anys, però gràcies al correu electrònic, als servidors FTP o Usendit o WeTransfer similars, vam començar a rebre PDFs, corregir-los, i jo vaig comentar alguna vegada, no sé si l'Albert Vitó o la mateixa Bàrbara o el Francisco Delgado, que en algun moment jo havia traduït del xinès i em van dir si em faria gràcia traduir algun llibre d'un il·lustrador que acabaven de contractar, concretament el primer llibre que va publicar Jimmy Liao, Secrets al bosc, i jo vaig dir que primer volia donar-hi un cop d'ull i després els diria si m'hi veia en cor. Ho vaig fer, em va agradar, vaig veure que era un text que no tenia una gran dificultat pel que fa al vocabulari i la sintaxi, que el que seria qüestió, si de cas, era de trobar la manera més adequada d'expressar el llenguatge concís de Jimmy Liao
en el castellà, que era la llengua meta, i un cop vaig trobar la manera, els vaig dir que sí. I a partir d'aquí, com que els va agradar el resultat d'aquest primer encàrrec, em van anar passant altres llibres de Jimmy Liao, a un ritme d'un, dos per any, aproximadament.